I parlem amb un ambientòleg, tot i que en aquest cas amb una àmplia perspectiva des del treball de relacions público-privades. Parlem amb un valencià que, com a primera singularitat, crec que ens contarà que fa molts anys que teletreballa. Jaime, presenta't. Doncs soc Jaime Fons, treballo com a ambientòleg i m'ha pillat a València, a casa, al centre de la ciutat. Tinc la sort que m'ha pillat prop de la feina, tinc la casa i la feina a 1 minut i bueno, això m'ha fet que visca a un centre de la ciutat molt diferent de com habitualment. Bé, com deia abans, crec que fa molts anys que teletreballes. Doncs jo tinc la sort que porto teletreballant els 10 anys que estic treballant, és a dir, la resta del meu equip físicament no treballa amb mi, està a Bilbao, i per tant jo estic més que acostumat a treballar en base a ferramentes a distància, videoreunions, molta cridada, compartir els documents. Aleshores, la meva dinàmica diària de treball no ha canviat. Si ha canviat la relació amb els clients. No puc visitar-los físicament, no puc viatjar, no puc reunir-me amb ells. Aleshores, estem utilitzant totes les eines que utilitzem tots aquests dies per intentar continuar amb els projectes. Tinc la sort que el meu dia a dia no ha canviat. De fet, mantinc la mateixa rutina habitual i la jornada laboral igual. L'únic que no me desplace a l'oficina compartida per treballar, però el meu dia a dia amb els companys, afortunadament, continua igual, cosa que m'ha ajudat molt a mantenir el confinament. Jaime, com que teletreballes com a sistema i que estàs viatjant constantment, que la teua empresa té base a Bilbao, conta'ns, com vas viure el canvi de ritme? Et va agafar a casa? S'ha canviat radicalment. Vivint al centre, òbviament el desert en el que estic vivint ara no té res a veure amb la vida quotidiana, sobretot perquè és cert que té una part positiva de certa tranquil·litat. Jo convisc molt bé amb la soledat, amb estar sol a casa, però un moment per mi era un moment molt tranquil l'anar a comprar, l'anar al supermercat o anar al mercat central que tinc al costat de casa, i era un moment doncs, de relaxació, de poder veure quins productes hi havia, i ara precisament aquest contacte social que em donava certa tranquil·litat, ara és l'únic moment que em dona una verdadera percepció del risc. És a dir, anar a comprar ara és l'únic moment que realment em fa sentir vulnerable, perquè tots són riscos. Veig mascaretes, veig guants, veig gent netejant més que mai, veig persones de seguretat vigilant la distància, i es converteix en un acte que no em genera aquesta confiança o aquesta tranquil·litat, no? Aquest gaudi que tenia abans. I precisament algo tan quotidià com fer la compra, no? Que ara mateix es converteix en l'únic moment de vincle social, no? De veure persones més enllà dels aplaudiments de les 8. I no sé, em xoca molt perquè pense molt en el lloc on estic, en la xarxa que dona de vida als xicotets comerços, i com ara la ciutat està completament buida, no? I pense què passarà després si precisament els que podem comprar, els ciutadans, triem un model o un altre de comerç. Què passaria si les ciutats realment, els pobles no tingueren aquesta xarxa de xicotets comerços, si les ciutats no serien com estan ara, no? Serien tancats amb 4 grans superfícies i la resta serien ciutats i carrers pràcticament morts, com tenim ara, no? Aleshores, jo crec que això em fa reflexionar molt en el després, en quan tot això passi, a poc puguem recuperar, no sé quin tipus de normalitat, repensar encara més, com ho feia abans, on anar a comprar, on anar a consumir cultura, consumir oci. Em fa replantejar-me molt això, no? La ciutat en la que visc i el barri en el que visc. Jaime, eres un expert en l'Agenda 2030, és a dir, dels 16 objectius, precisament, que tant empreses com institucions estaven assumint a nivell global en els últims 2 anys per fer front a la sostenibilitat del planeta. I de sobte ens passa tot això. Quina previsió tens del que pot ocórrer? Doncs, des del punt de vista d'un ambientòleg i del punt de vista d'una persona que treballa molt amb l'empresa tant pública com privada, em fa una miqueta de por que efectivament els objectius o l'ambició amb el qual es venia vivint l'Agenda 2030 en els últims anys s'endarrerisca o fins i tot segons quines tasques se paralitzen. És a dir, veníem
d'una crisi del 2008-2009 que ens havia deixat, jo crec, una estructura s'ha posat de manifest feble, perquè realment s'havia basat en una recuperació en el qual s'havien extremat molt les desigualtats i precisament aquestes desigualtats ens fan enfrontar-nos a una situació com l'actual d'una manera molt irregular. L'ambició de l'Agenda 2030 és positiva perquè precisament tracta de tancar aquestes desigualtats i ho fa posant a les persones en el centre de tot, en el centre de la presa de decisions, tant d'empreses com de l'administració pública, i de sobte, quan s'estava, jo crec que aconseguint un diàleg basat en un llenguatge comú, que són els 17 objectius de desenvolupament sostenible, quan s'estava començat a parlar d'igual a igual entre empresa i administració pública, arriba aquesta crisi. Aquesta crisi del Covid, que a més jo crec que marca més que mai la necessitat de que empresa i administració pública han d'anar de la mà i s'està posant de manifest en aquests dies, no? Com una necessita de l'altra i viceversa, perquè al final hem de sortir tots aquí. Jo tinc la sensació de que si algo ha de servir a aquesta crisi confrontant-lo amb l'Agenda 2030 és de més que mai posar a les persones i sobretot les més vulnerables al centre de tot. És a dir, estem parlant de les dones, de la gent gran, de la gent autònoma que treballa en xicotetes i mitjanes empreses i sobretot també de molts sectors informals o precaris, no? De l'economia submergida que ara s'està posant de manifest el suport que donaven a una estructura econòmica vital i que realment estaven en unes condicions molt precàries i això jo crec que són de les coses que quan passe tota la onada que estem vivint ara s'haurien de replantejar molt des de les administracions també. Esta realitat, la derivada del confinament d'un terç de la població global, té impacte sobre el planeta. Com a expert en el medi ambient, penses que això és una inflexió? De quin tipus? Jo, quan escolte a gent, no, o missatges en les xarxes socials del missatge que ens llança el planeta amb aquesta pandèmia, el planeta que durant 3 mesos, 4, inclús 6 mesos, s'ature el tràfic aeri, el tràfic comercial, el transport, els desplaçaments, realment jo crec que tindrà un efecte sobre el clima molt, molt xicotet en el sentit de mirar-lo en perspectiva. És a dir, estem venint de dècades d'una forma de treballar d'un sistema que realment ha fagocitat els recursos naturals i pretendre que només en 3, 4, 5 mesos d'aturada de mig món o del món sencer es revertisca tot és demanar massa. Sobretot també per l'efecte rebot. A veure després, quan tot el motor comença a funcionar una altra vegada, veurem si realment és una oportunitat per a canviar el model o reorientar-lo o al final tornem a la inèrcia inicial o com estàvem fa un any o 2. Jo, malauradament, tinc la sensació de que serem pocs els que posarem aquesta veu crítica per intentar que aquesta crisi supose un abans i un després. Tinc la sensació com quan comença l'any i tots tenim objectius molt ambiciosos i passen 3 setmanes, un mes i quasi bé se'ns obliden aquests objectius, no? Doncs esperaria equivocar-me, però tinc la sensació que quan tot això passe aquestes coses potser tornen al mateix punt des del punt de vista d'un ambientòleg. Sí que m'agradaria que canviés, òbviament, perquè precisament un marc com els Acords de París, que a més ara la COP d'enguany s'endarrerirà, i això sí que és una mala notícia, perquè era ahir on s'havien de comprometre objectius més tàctics i més pràctics que no es van comprometre a Madrid, que això s'endarrerisca un any, no és una bona notícia, perquè això sí que ens havia de posar les piles, però jo crec que n'hi haurà una part positiva ambientalment parlant de tot això i està en les xarxes de subministrament, en les xarxes de producció. Jo crec que, lligant amb el que parlàvem abans de l'Agenda 2030, les empreses creen valor per com treballen, no per a on destinen els seus diners. Aleshores, això s'ha posat de manifest ara en la dependència, per exemple, d'un país com a Xina, que mig món, però el món sencer, depenem d'ell precisament en un sector tan delicat com és el sanitari. Precisament d'un país que és l'origen de la causa que ens té confinats
és el país al qual ara mateix estem depenent, no?, per a que ens solucioni el problema i ens subministri una gran quantitat de material que ens pot salvar vides. Això ens hauria de fer repensar aquestes xarxes de subministrament, quin model productiu tenim al nostre territori, quin grau de dependència ens fa aquest model productiu que tenim de l'exterior i, per tant, quan vulnerable és, no? Tindre un sector productiu pràcticament suportat en el servei o en el turisme ens fa que en una situació com aquesta siga molt més vulnerable a una situació econòmicament tan complicada com la d'ara.